A classe un bon dia ens van fer una pregunta, que és el so. Per saber-ho, ens van proposar dos experiments. En primer lloc, vam agafar un pot amb paper film i una goma per aguantar-ho. Vam posar sucre i... veiem que el sucre es mou, vibra, tremola. Això vol dir que els sons són vibracions. Després, amb una baqueta, dos timbals i una pilota de ping-pong, ens vam fer la pregunta que si el so es propaga, és a dir, es viatja. Observeu. Hem vist com la baqueta ha picat el tambor i el so ha viatjat d'aquest tambor a l'altre, fent que es mogués la piloteta. I així hem descobert que el so es propaga. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adéu!